Francesca Bonmaison va apoderar les dones de la seva època, va crear la primera biblioteca per a dones i va lluitar perquè poguessin votar. Aquesta història va passar aquí. Aquí a la parròquia de Santa Anna, la Francesca Bonmaison va crear la primera biblioteca per dones de tota Europa. Va ser un acte revolucionari, encara que ella s'esgarrifaria si sentís que la definíem així. Va ser el 1909 que el rector de la parròquia li va encarregar a la Francesca que muntés aquesta biblioteca per joves obreres. Li va donar 500 pessetes i 100 llibres i van obrir el que es va anomenar la Biblioteca Popular de la Dona. Francesca, o Paquita, com la coneixien a casa seva, va néixer d'una família acomodada que tenia botiga aquí a la Rambla i van viure amb el pare i la mare al pis que hi havia sobre la botiga. De més gran, es va casar amb un home que no tenia gaire recursos econòmics, però que sí que va fer de polític, va fer d'advocat i sí que estava relacionat amb el món de la cultura. De fet, era cosí de mossèn Cinto Verdaguer. L'èxit de la biblioteca de la parròquia de Santa Anna va ser tan gran que en qüestió de mesos es van haver de traslladar a un altre local. En aquest cas va ser la Casa de la Caritat, aquí al carrer Elisabets, número 12. Les activitats també van créixer i el nom el van canviar per Institut de Cultura i Biblioteca Popular de la Dona, i la gent la coneixia com la Cultura. Era una dona empenta, riallera, sociable. Ella es definia com una dona forta. Ideològicament era conservadora, era una persona molt propera a l'Església. Al principi, el projecte de la biblioteca estava dintre una parròquia i l'únic que volia era donar cultura a les noies obreres, però amb el temps va ser realment un camí obert per milers de dones d'aquesta ciutat, que els hi va permetre no només llegir o no només estudiar, sinó accedir a un món de llibertat, un món en què podien ser ciutadanes de primera o gairebé. Hem de pensar que encara no votaven, encara no podien accedir a la universitat i, per tant, això va ser un espai de llibertat que va canviar moltes vides. Amb els anys, el centre que tenien a la Casa de la Caritat també es queda petita i decideixen traslladar-se aquí al carrer Sant Pere més baix, on hi ha un edifici molt gran de 7.000 metres quadrats. Arriben a tenir 8.000 sòcies. Algunes venen perquè s'hi donen conferències i fan cursos que fins llavors no havien estat a l'abast de les dones. D'altres hi venen per millorar la seva situació professional. Algunes obreres es volen formar per accedir a treballs millors. I també s'hi poden fer coses que ens semblen tan senzilles, però que en aquell moment eren molt rellevants, com educació física o venir a fer un cafè amb les amigues sense que hi hagués cap home pel mig. El 1931, la Francesca Bonmaison, a part de la seva activitat cultural, fa un pas més en el seu compromís polític i s'integra en els moviments que demanen el vot de les dones. Més endavant, en Francesc Cambó, que és el líder del partit conservador Lliga Regionalista, li demana que creï la secció femenina. I ella es presenta el 1934 a les eleccions municipals a Barcelona, és una de les primeres candidates dones que s'hi presenta. Tot i així, no surt elegida. Amb l'esclat de la Guerra Civil, la Francesca s'exilia a Suïssa, on continua treballant al costat de Francesc Cambó. Després, al cap d'uns anys, quan s'acabi la guerra, s'ha imposat el franquisme, tornarà a Barcelona i descobreix que el seu centre tan estimat, l'Institut de Cultura, s'ha convertit en un institut de cultura de la secció femenina de la Falange, i evidentment no té res a veure amb el que ell havia creat. És un institut on ara es fa tot en castellà i, encara més que això, ha tornat la dona a les feines de l'hogar. La Francesca va acabar la seva etapa de vida pública molt decebuda i pensant que el seu projecte s'havia estroncat. Però l'any 2004, la Diputació de Barcelona va tornar a obrir aquí al carrer Sant Pere més baix un espai que portava el seu nom. I és un espai que es dedica a l'empoderament i la formació de les dones, com ella havia impulsat.